Evangeli segons Lluc, capítol 3, versets del 15 al 38. Com el poble estava a l'expectativa i tothom es preguntava intrigat si no seria Joan el Messies, Joan va intervenir dient: «Jo, és veritat, us batejo amb aigua, però ve el qui és més fort que jo. Jo no sóc digne ni de deslligar-li la corretja de les sandàlies. Ell sí us batejarà amb el foc de l'Esperit Sant. Té a la mà la forca de ventar per deixar ben neta la seva era i recollir el blat al graner, i cremarà el boll amb un foc que no s'apaga». Així i amb moltes altres exhortacions, ensenyava la bona nova al poble. Mentrestant, Joan les emprenia contra el tratarca Herodes per causa d'Herodies, la muller del seu germà, i per totes les altres malifetes. Però Herodes, a totes elles, hi va afegir també aquesta: tancar Joan a la presó. Vet aquí que, quan tot el poble es feia batejar, Jesús es feu batejar també. I mentre es pregava, el cel es va obrir. L'Esperit Sant va davallar damunt d'ell, en forma sensible, com un colom, i es va sentir una veu del cel: «Tu ets el meu fill, l'estimat. Estic molt content de tu». Ara bé, Jesús, en començar la missió, tenia uns 30 anys i era fill, així ho pensava la gent, de Josep, fill d'Elí, i en l'arbre de família doncs estava David, Jessé, Boz, Judà, Jacob, Isaac, Abraham, Noé, Lemec, Matusalén, Set, Adam i de Déu mateix.